Després d'hores de feina, aquest vaixell que va naufragar a l'illa plana de Talamanca ha estat retirat de les roques i remolcat fins al port d'Eivissa. El vaixell va ser abandonat pels seus propietaris que hauran de pagar a l'Ajuntament d'Eivissa els prop de 13.000 euros que ha costat la retirada. Bon dia. D'altra banda, el govern destinarà a prop de 28 milions a millorar les infraestructures educatives de les Balears en vista als dos propers cursos. Amb aquesta inversió es construirà un nou centre i es faran millores uns altres quatre, a més d'eliminar l'amiant i les barreres arquitectòniques d'escoles i instituts. A més, la Conselleria d'Educació ha aprovat una resolució mitjançant la qual s'aplicarà transitoriament el TIL a tots els centres que no hagin aprovat encara el seu projecte de tractament de llengües. I a Ciutadella, avui vespre està convocat el ple que ha d'elegir el nou batle del municipi. La candidata inicialment proposada pel Partit Popular, Francesca Marquès, finalment cau de la llista. En una reunió nocturna, la Junta Local del PP considera que Marquès ha perdut la confiança del partit i proposa el regidor d'Urbanisme Ramon Sampol per assumir la batlia. L'encara batlessa en funcions ha ocupat el càrrec des del 4 de juliol, quan es va fer efectiva la dimissió de José María de Cintas. Després d'hores de recerca, troben a Campi Cafort el turista desaparegut des d'ahir a la zona d'Alcúdia. Es troba bé de salut i ha explicat que s'havia desorientat. L'home de 40 anys i que pateix Alzheimer no havia tornat ahir al seu hotel del port d'Alcúdia. L'Ajuntament de Palma aprova la rebaixa d'un 5% a l'impost de béns immobles per a les famílies amb rendes més baixes i pisos de manco de 69.000 euros. També avui el ple de Formentera ha acordat modificar el contracte del transport de residus que passarà a ser gestionat pel mateix Consell Formenterer. El cànon de tractament passa de 109 a 138 euros per tona per millorar les instal·lacions. Aquest grafit que ha aparegut a la zona de Sarriera de Palma és un dels molts exemples d'aquest tipus d'actuacions que els seus actors consideren art urbà i les administracions encarregades de netejar-los vandalisme. A zones com el Baluard del Príncep, la multa per pintar el patrimoni municipal és de 600 euros. El president del govern, José Ramón Bauzá, ha visitat avui les empreses del municipi mallorquí de Campos i ha transmès el missatge de la qualitat com a garantia de competitivitat. El sector agrari ha reclamat al president del govern que es facin tots els esforços possibles per garantir la supervivència del camp. I avui també dedicarem part del nostre temps a investigar la petjada a les Balears d'un dels artistes més coneguts arreu del món, Bruce Springsteen. La plana oficial del club de fans del músic de New Jersey va farcida d'imatges de l'estada de Bosch a Mallorca i Formentera. Springsteen ha passat uns dies navegant pel litoral balear i ha recalat a Sa Calobre, a Cala Deià o a la Sabina. I en els esports, bon dia, el futbolista Emilio Ansu és a punt d'abandonar el Mallorca i fitxar pel Middlesbrough de la segona divisió anglesa, com ho va avançar ahir vespre a aquesta casa. I Betis Televisió, el jugador rescindirà el seu contracte i firmarà per 3 temporades en l'equip entrenat per Aitor Caranca. Ansu ha estat avui migdia, són molts per tancar l'operació i allà mateix s'està celebrant un consell d'administració per trobar solucions a l'aspecte econòmic. Mentrestant, l'equip ha fet avui matí el penúltim entrenament abans de jugar demà al camp del Millwall anglès, tot d'un escoltant Pedro Vigas, qui enguanya de ser el líder de la defensa vermella. També xerrarem de la lesió al canell de Rafael Nadal, que serà baixa de 2 o 3 setmanes i es perdrà com a mínim els Masters 1000 del Canadà i Cincinnati. En parlarem amb un metge especialista en aquest tipus de lesions. I també estarem amb el canoista Sete Benavides, qui vol penjar-se l'or en el Mundial de Moscou, que es disputa la setmana que ve.